Bé, oi, lo que hemos tenido, mira, esto aquest forat de grans dimensions a una xarxa de pesca l'ha provocat un dofí en aigües del Cap de Figueres, a Calvià. Els pescadors de Mallorca estan que trinen els darrers mesos amb l'elevada presència d'aquests animals a prop de la costa, que els fan perdre més de 500 euros cada dia que surten a la mà. A part de fora de les xarxes, perden les captures, ja que l'atac sempre es produeix quan la xarxa està calada i plena de peix. A la confraria de Sant Pere de Palma, de les 6 embarcacions que operen aquests dies, pràcticament totes han tornat de buit. Demanen al govern que els ajudi com han fet amb els pagesos afectats per la sequera. Els pescadors d'Alcúdia, Solla, Andratx i Palma, que es dediquen en aquesta època a la pesca del moll, del bocaró o de la sardina, alerten de les importants pèrdues econòmiques que pateixen a diari per mor de la proliferació de dofins mulars a tota la Mediterrània. Tenemos tres artes y los tres están... que tenemos que trabajar todos estos días de fiesta, cociendo cuatro o cinco hombres para poder salir la semana que viene, si no, no salimos. Que hagan algo, a ver, que saquen algo para espantar los delfines o que nos ayuden. Yo tengo que pagar un redero, tengo que pagar un extra a los marineros para que me arreglen las redes. Una ruina. Están por todos. Y el año pasado estábamos pescando por fuera de Cabo Blanco, en mitad del canal, y ahí están por todos. La confraria Sant Pere de Palma demana a la Direcció General de Pesca que els atorgui règims de compensació econòmica per les pèrdues que pateixen, com contempla l'article 40 del Reglament de Fons Europeu Marítim i de Pesca. Para que nos den ayudas por estos daños y tiene que estar todo bien certificado. No vale con decir, con la palabra del pescador, que de acuerdo que lo podemos demostrar con la red rota. Eso tienen que hacer unos estudios científicos, tienen que hacer unos informes, embarcarse los biólogos y comprobar de verdad los daños que producen los delfines a los pescadores. Amb un sentit auditiu molt desenvolupat, asseguren que els dofins, una espècie protegida i que viu en petites comunitats, ja coneixen els renous dels motors de cada embarcació. Per això demanen que al Manco es deixin utilitzar potents emissors de renous que es fan servir a altres bandes d'Europa i que aquí a Espanya estan prohibits.